Per què soc creient? Jo prefereixo ser que no sé. És a dir, trobo que és un valor afegit importantíssim. Podrà gent que pugui negar. Jo, per mi, m'enriqueix el ser creient. M'enriqueix perquè he nascut en una família creient, una família que m'ha ensenyat uns valors cristians i que porto endavant i que m'ajuden a la meva tasca. Jo crec que la línia ètica que permet el cristianisme ho traspasses en la teva vida professional. Jo, com metge, procuro fer el bé i no fer el mal i procurar d'alguna manera transmetre, si amb les meves explicacions ajudo a algú a que pugui entendre o em pregunta, doctor Castells, vostè és creient? Jo sempre tinc aquí davant, no cal que m'ho preguntin, tinc sempre aquest Sant Crist que em van regalar els meus pares quan vaig llicenciar en Medicina i que, si Déu vol, el tindré fins a l'últim dia de la meva vida. Els pacients que venen aquí, siguin de la relació que siguin, o siguin creients o no creients, saben que quan parlo tinc una persona aquí, simbòlicament, que m'està vigilant de que no digui tonteries, i em sembla que ho està fent la mar de bé.